Aquí, amb l'escriptors a la parada de la SEC, del meu llibre La memòria de les petjades, aquest poema que es titula El vas de l'esperança. Quan era jove, cercava la nit i la lluna com a escenari per escriure versos en un llibre, un paper, un llapis i un vas per omplir-lo de temps i per buidar-lo. Avui, sota un cel plujós, ja només tinc el vas i les glaçons desfets, naufragant en un discurs buit, en una vida que s'acosta cada dia més al llindar del fracàs i a l'epíleg d'un vers que tanca el cercle on vés a saber, obre un túnel sota l'illa deserta dels adeus. Quan era jove, volia veure'm al món sense sortir del terrat de casa. Avui, escric des del dolor de qui ja no tornarà a omplir de temps el vas de l'esperança. Gràcies. Hores d'assignatura o no? Estarem des de les 10 fins a les 8 de la nit. Tot el soci, cada soci té 2 hores disponibles, a la taula de 10 metres, i bueno, comparteixen espai, això sí.